Durant aquest ple, l'alcaldessa Alba Barnosell ha destacat la importància dels pressupostos com l'eina imprescindible per fer avançar la ciutat. Uns comptes, ha dit, fruit de les aliances, que marquen unes prioritats clares i el full de ruta de la ciutat que passa per grans projectes com el projecte Congost o la remodelació de l'Avinguda Sant Esteve, però que posa la mirada també en les petites inversions. Per garantir el benestar, la cohesió social, la seguretat, l'accés a l'habitatge. Necessitem habitatge de lloguer assequible i no em cansaré de dir-ho. I esperem, en 4 anys, haver pogut fer un canvi. Per la cura, com deia, de la ciutat, perquè cada dia també estigui més neta, més endreçada, més accessible, amb més manteniment, per generar economia, major projecció econòmica, posant èmfasi en el nostre comerç, amb aquest acord amb Junts, però també amb la gent d'Esquerra Republicana, per l'oferta cultural i esportiva diversa i de qualitat, per uns equipaments, com deia, adequats a les necessitats, amb aquest dia a dia pel manteniment de la ciutat, perquè cadascú, allà on viu, en el seu carrer, la seva plaça, en el seu entorn, en el seu barri, trobi el carrer, trobi les places una mica millor. I també en uns equipaments, ja siguin esportius, educatius, culturals, o els propis municipals, perquè són equipaments, molts d'ells, construïts a principi de la democràcia, per tant, principi dels anys 80, i que necessiten, òbviament, una posada al dia.